Des del segle XI fins avui existeixen les confraries de pescadors, el risc de l'ofici, la incertesa, la pobresa i la marginació. Varen fer que la gent del mar s'agrupés en aquestes institucions com a sistema assistencial i mutualista. A Catalunya tenen el seu origen en la Solidaritates medieval, molt vinculada a la devoció popular i a les creences i pràctiques religioses dels pescadors. Actualment, les confraries dels ports de l'Empordà i altres entitats s'han agrupat per formar el GALP, Grup d'Acció Local i Pesquer, un espai on coordinar actuacions, compartir recursos i garantir la continuïtat del sector, al mateix temps que es treballa de forma col·lectiva per garantir la sostenibilitat ambiental de la pesca.